Darrer dia de l'onada de calor abans que Catalunya es converteixi en un niu de tempestes. Avui hem tingut un dia encara molt marcat per la calor, especialment a les zones del litoral, tant central com al nord. Les temperatures encara han estat molt per sobre de la mitjana climàtica per aquesta època. Cels també molt clars, temps estable, com poden veure aquí a Begur, amb una sortida amb un cel rogenc, amb absència de núvols, més enllà de qualcuns núvols baixos que han dispersat durant primeres hores del matí i han deixat un dia molt clar, molt estable, de cels destapats. També ho vegem aquí a Roda de Ter, amb qualque núvol de formació de primeres hores que ha anat dispersant i ha deixat també un cel molt clar i molt blau durant totes les hores, però també encara en punts de l'interior amb temperatures molt per sobre de la mitjana climàtica. A Gavà també, dia força estable, amb vent molt suau de marinada que ha entrat amb baixa intensitat i ha estat aquesta mà també tranquil·la. Un dia també molt estable, molt blau, encara amb bastanta xafogor i que s'intensificarà, seguirà durant uns quants dies durant aquest cap de setmana. Acabant també amb el Cap de Creus, on han tingut aquesta mà de fons degut al vent que ha afectat a la costa nord durant aquests dies, però que també ha deixat un dia força estable, força calorós, que ha permès la formació d'aquestes nuvolades, com podem veure en el radar, de cara a la tarda, en les zones especialment del Pirineu. En el dia d'avui, a divendres, s'han format aquestes tempestes durant les primeres hores del migdia i ja cap a la tarda, que han deixat qualque ruixat en el sector central, oriental i també occidental del Pirineu, en qualque punt pedra també localitzada i que ha deixat aquestes tempestes que aniran estenguent-se cap a l'interior, cap a primeres hores de la tarda, tot i que no es preveu que arribin a la costa o al prelitoral, com sí que va passar ahir dijous, que van caure algunes gotes a Barcelona. Per els pròxims dies anem a les anomalies de geopotencial, a 500 hectopascals. Poden veure com aquest tàlvec farà acte de presència i serà protagonista durant aquest cap de setmana, ja que el seu aire fred en alçada suposarà, en primer lloc, una refrescada, una baixada dels termòmetres, i en segon lloc, un augment de la inestabilitat, que serà imprescindible per la formació de les fortes tempestes que afectaran a tot el territori durant dissabte i durant diumenge. Veiem també les temperatures, a 850 hectopascals. Podem veure com aquesta llengua càlida del nord d'Àfrica s'anirà retirant a partir de dissabte i deixarà pas aire més fresc del nord, amb aquesta tramuntana que també entrarà a la costa nord. Serà un ambient molt més fresc de cara al cap de setmana i a inicis de la pròxima setmana, també fins al dimecres. Ho veiem també en les pluges que afectaran i que seran protagonistes per la seva intensitat i per la seva extensió, a més per la seva durada també, ja que afectaran a bona part del territori català, destacant-hi el litoral on fa ja unes setmanes que no hi plou. Vegem ara en el mapa de símbols per aquest cap de setmana. Dissabte serà un dia dominat per les precipitacions, plourà pràcticament a tot arreu. Tindrem que des de primeres hores del migdia es formaran tempestes en zones de muntanya, en el Pirineu, i que seran ja alguns acumulats interessants, inclús qualque fenomen de temps violent, i anirà baixant cap a l'interior del país, estenguent-se durant les primeres hores de la tarda ja cap a la franja de Ponent, on és molt probable que afecti la pedra, on és molt probable que es formi pedra de grans dimensions, així que molta atenció a la pagesia, i també cap a la costa, podent arribar cap a darreres hores de la tarda, inclús ja entrada a la nit, a Barcelona, deixant alguna tronada en el litoral central i en el Baix Llobregat. Vent de marinada suau en tota la costa i una baixada de les temperatures més notable, especialment en la meitat occidental del país. A la meitat oriental del país encara ens haurem d'esperar un dia per la baixada dels termòmetres. Diumenge serà un dia també dominat per les precipitacions, per les tempestes, en aquest cas no tan extenses, però probablement més intenses. Es formaran especialment per la presència de la tramuntana i el mestral, que crearan punts de convergència d'aquests dos corrents davant el litoral central, davant el barcelonès i davant el Maresme, permetent, sumat a les elevades temperatures del mar Mediterrani durant aquesta època, molt per sobre les restes habituals, la formació de nuvolades amb molt d'aire humit, molt d'aire càlid, que permetrà la formació d'aquestes tempestes que afectaran ja des de primeres hores del matí, des de les 7 o 8 del matí, des del tram d'alba, ja afectarien aquestes zones d'aquí, anirien introduint-se, entrant per l'interior, viatjant en un cas cap al nord, cap a les comarques d'Osona o inclús cap a la selva i també cap a l'interior més occidental, inclús també cap al sud, podent estendre's cap a darreres hores de la tarda fins a la franja de Ponent, deixant també un dia amb moltes tempestes. No es descarta la presència d'alguna mànega marina a la costa central que ens farà tenir molta tensió durant totes aquestes hores al litoral.
baixada de temperatures molt més marcada, es notarà ja en tot el territori, que ens farà tornar a registres ja semblants als que són habituals per aquesta primera quinzena de juliol. De cara a la setmana següent, començam en dilluns, baixada de temperatures que agrairem molt després d'una setmana de molta calor. Ja un dia més estable, ja haurà passat el talba, que l'aire fred, i tindrem un dia molt estable, a excepció encara del litoral central, de la costa de Barcelona, on tindrem aquest sistema de mestral i tramuntana que seguirà permetent la formació de tempestes que poden deixar ruixats intensos i temps violent en aquest sector de la costa. També qualque ruixat de tarda, però menys significatiu. Cap al dimarts farem vall de temperatures, arribarem a temperatures inclús una mica per sota del que és habitual per aquesta època, tenint menys de 28 graus en molts punts de l'interior com a temperatura màxima. I destacam també les ruixats que poden afectar la costa central i es poden moure també cap a la costa de Tarragona i cap a les muntanyes de Prades i que poden deixar ruixats molt intensos i que poden anar acompanyats de temps violent en molts casos. Destacam una forta tramuntana que ens farà estar atents a l'estat de la mà a la Costa Brava. Cap al dimecres ja comencen a pujar les temperatures, s'acaba l'oasi de la calor. Tornarem a tenir temperatures, tornarem a tenir formació de tempestes, encara aquest aire fred en alçada continuarà present i et sumarà aquest escalfament superficial pel que tornaran a brotar tempestes en tot l'interior del país. Cap al dijous seguim augmentant les temperatures, tornen les tempestes de tarda al Pirineus, que poden anar acompanyats de calamars de grans dimensions i que poden anar associats també a colques clafit. S'estendria en aquest cas més cap a la franja de ponent, cap a l'interior del país, arribant també fins a la costa. Després de que s'hagi aturat ja aquesta tramuntana, tornarien aquestes tempestes, tornarien aquests ruixats cap a la costa, però degut a la seva formació en zones de muntanya. I cap al divendres tornem a les calorades habituals d'aquestes darreres setmanes, on ja tindrem registres per damunt de la mitjana climàtica amb més de 35 graus màxima en molts punts del territori. Acabam amb aquestes imatges d'anomalia de temperatures que ens arriben des de l'Àsia Oriental, on podem veure com a Corea s'han batut rècords de temperatura mínima. Aquesta darrera setmana varen arribar a tenir més de 30 graus de temperatura mínima durant tot el vespre, que ens fa recordar una mica el que han patit aquestes setmanes aquí a Catalunya, especialment a les nits tòrrides que han afectat el sector del litoral. Déu-n'hi-do. I fins aquí el temps de nacional.cat. Ens veiem aviat.